Bé, molt bon dia. Hem estat reunits aquest matí aquí a la Casa de la Generalitat de Catalunya a Perpinyà amb representants del món associatiu, sobretot aquells que van encapçalar la reivindicació del manteniment de les emissions de televisió de Catalunya a la Catalunya Nord, comptant que demà a Catalunya hi ha l'apagada analògica i per tant les emissions en analògic podien deixar de veure's. També han assistit autoritats, representants del Senat, alguns diputats i les autoritats locals de la Catalunya Nord, que són les que han mantingut una posició prou flexible i prou ben disposada com perquè avui ja puguem dir que d'ençà d'ahir a la tarda el canal pel que s'emetia, el canal 62, les emissions de televisió de Catalunya, TV3 en analògic, en aquests moments permeten ja la difusió i per tant la recepció a qui tingui televisió digital aquí a la Catalunya Nord dels 4 canals de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió. El que hem fet ha sigut informar-los i agrair tant a la gent que va moure la reivindicació i va donar el crit d'alerta, com a les autoritats que han fet, jo crec, un ús molt intel·ligent del marc legal i flexibilitzar les posicions per tal de fer possible aquestes emissions, i dir que estem a la seva disposició per acabar de completar aquesta cobertura al conjunt del territori. Hi ha algun acord amb el govern francès? Bé, hi ha un marc d'acord general que està pendent de ser desplegat entre el govern francès i el govern espanyol en matèria de comunicacions interfrontereres. A banda d'això, el que hi ha és una molt bona relació entre les autoritats catalanes i les autoritats franceses per fer viable aquest tipus d'acords. També em consta que hi ha molt bona relació entre el Consell Superior de l'Audiovisual francès, que és l'autoritat reguladora que té competències en l'àmbit, i el Consell de l'Audiovisual de Catalunya. De manera que em sembla que hi ha prou bona disposició per part de tothom com perquè no hi hagi d'haver majors dificultats. Saben que en aquest àmbit el canvi tecnològic sempre va més de pressa que l'ajustament del marc normatiu i per tant aquí el que cal és que hi hagi una bona disposició per totes les parts per facilitar les coses i crec que aquesta bona disposició l'hem trobat i per tant això ens ha permès una solució que creiem que és òptima. En canvi, a la televisió digital terrestre també els ciutadans aquí guanyen canals, no? Si no vaig errada. Guanyen canals. De fet, en aquests moments nosaltres el que ens hem de plantejar és la multiplicació de l'oferta per servir millor els interessos de la població. Si per on rebien un canal en poden rebre 4, doncs és això treure profit d'un canvi tecnològic que ens facilita aquestes solucions. Durant la reunió comentàvem que les cultures en bona part són allò que són capaces de produir en termes de continguts. Bé, nosaltres afortunadament hem tingut ja uns anys de treball intens des de la Generalitat de Catalunya que ens habilita també perquè una empresa tan important com és la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals tingui una gran capacitat ja en aquests moments de producció de continguts. I ens sembla que és raonable que si la població nord-catalana pot beneficiar-se d'aquest esforç que es fa, doncs ho tingui al seu abast. Tècnicament és definitiu l'arribada pel canal 62 o hi haurà ajustaments? Diguem-ne que, com tot en aquest àmbit, és provisionalment definitiu, però sí que evidentment cada vegada hi haurà més continguts dels de Televisió de Catalunya que són ja disponibles a través de múltiples portals, a través de la xarxa. Però encara durant molts anys també el consum de televisió seqüencial consecutiva a través de la forma convencional de televisió en obert serà la forma predominant de consum televisiu i per tant hem de ser capaços també de possibilitar que arribi a les cases nord-catalanes els altres continguts que produeix la corporació. Em sembla que això és el que el territori sent com a reivindicació i com el seu legítim interès i per nosaltres no hi ha cap inconvenient, al contrari, molt honorats que això sigui així. TV3 continuarà arribant, diguem, de forma alegal. Hi ha un termini per oficialitzar i per arribar a un acord amb l'Estat? No, però l'acte d'avui és un acte de legitimitat. Per què? Perquè les autoritats a diversos nivells del món nord-català i amb un pes dins del marc organitzatiu de l'estat francès han vingut aquí a avalar que fem això, perquè entenen que és el que convé a l'interès general. De manera que tot això són processos
I jo crec que aquí el que hem trobat és una bona disposició i una reivindicació per part de la població i una molt bona disposició per part de les autoritats per facilitar les coses al màxim perquè tothom es pugui beneficiar d'aquests continguts televisius en aquest cas. Tot i això queda en molta zona d'ombra. Penseu que es podrà resoldre això amb l'instal·lació de nous repetidors? Pensem que sí. De fet, jo m'hi he compromès públicament que en la mesura que des de les àrees que en aquests moments tenen ombra, en la mesura que ells hi hagi també la bona disposició i hi hagi una proposta d'acord que nosaltres farem el possible i tindrem amb ells el mateix compromís que hem tingut respecte a aquestes emissions pel canal 62. Sens dubte que sí. Jo crec que el que ha d'entendre tothom, i aquest és l'esperit que inspira aquesta decisió i aquest acord que avui d'alguna manera formalitzàvem, és que la difusió d'una llengua i una cultura mai no es fa en contra o marginant una altra llengua o una altra cultura. Nosaltres som responsables conjuntament de preservar en el millor estat possible, amb el màxim dinamisme possible, aquella part del patrimoni cultural de la humanitat de què som hereus. I aleshores, fent un ús responsable de les nostres possibilitats, el que fem avui és compartir amb tota la gent que sent una part d'aquesta herència seva al nivell que és possible. Queden encara unes zones d'ombra, mirarem de resoldre-les, però això no és una qüestió de desplegament territorial d'una cultura damunt d'una altra en absolut. Afortunadament, a més, les cultures i les llengües, a diferència del que passa en altres àmbits, són electives, o poden ser electives, i poden ser compartides. És a dir, que quan algú adopta com a pròpia una llengua o una cultura, no té per què renunciar a les que ja tenia. I a més, en aquest àmbit normalment la gent pot triar. En altres àmbits, com l'ètnia, la religió, difícilment la gent escull i la gent canvia al llarg de la vida. En canvi, de llengua i de cultura, afortunadament, la gent pot fer una tria democràtica i pot incorporar al seu bagatge totes les que li sembla bé. De manera que simplement el que fem és avançar-nos perquè els nostres interessos, com deia el senyor Albiol, són més intensos, perquè tenim un espai compartit per raons històriques que volem enfortir i que volem aprofundir. Per tant, simplement el que fem és avançar-nos a un acord que, de fet, serà un acord, en aquest cas transfronterer, estat espanyol, estat francès, però que, de fet, serà transfronterer a escala europea.